senyors, doncs el problema que m'ha fotut avui Agostinet. I la festa ha de créixer i no mengua, però aquí demostro amb el meu cant que de tant mossegar-me avui la llengua per la boca em surten ja rius de sang. Jo m'estava doncs glosant a sobre mentre sentia aquests mallorquins i tots pensaven el Ferrer i el pobre s'està glosant, senyors, ai cap endins. Però com que el tema doncs ja trontolla, tornaré doncs aquí a l'any que ve i pujaré a cantar com sempre es polla i cantaré, senyors, com el primer. I el tema diu ara que ja m'acabo, i el tema diu doncs que ja s'ha acabat. Ja tenim en Pau tancat a la gàbia i ja tenim el bèstia preparat. Jo avui ja havia sopat i no he quedat en gana i ara que ho he ensumat vaig un poquet tarambana. És una olor molt potent, fa estona que no se dutxa. Déu meu, vaja una caputxa, el lox això és molt pudent. Deu ser el presentador qui ha posat la substància. Déu meu, vaja una fragància, ai mare de Déu senyor. Ho he de dir perquè el preu es paga sense neguit, com llans han posat un peu a dins un pot tan petit. Quac, quac, ja no sé què faig. Quac, quac, ara et xerec. Quac, quac, ara ja m'aixec. Quac, quac, és un afalac. M'agrada això quan fa quac. I quan glos, quac, quac, quac. I ara jo ho he de dir perquè no hi ha altra manera. Coronem ara i aquí, Coronem ara i aquí. estimat Pau Riera. No és sortir en el taló, ni no és una corona. És només una persona més enllà del glosador. Això és una lliçó que si hi pens ja no m'angoix. Però m'enduc un record moix. Que una ferida de guerra d'una arrel d'aquesta terra me fa ser el rei. Has sigut un molt bon rei i canto per animar-te i quan s'acosti Nadal ja t'escriuré una carta.